Milium Verd és una empresa familiar creada per el meu pare i el meu fill, ara ja farà 3 anys. Diem que Milium Verd és tradició i modernitat. Tradició per la nostra finca, els Carlets, on tenim oliveres mil·lenàries i centenàries de la varietat Farga, i modernitat aquí a la finca El Tros, on tenim la plantació en superintensiu de la varietat Arbussana. Milium Verd ha vingut treballant des de l'inici amb dos valors bàsics. Un és la qualitat del producte i el respecte al medi ambient. Milium Verd vam apostar pel desenvolupament d'un disseny de plantació en superintensiu per aprofitar al màxim els recursos que teníem a la finca, com va ser poder fer la instal·lació d'un rec localitzat per minimitzar les pèrdues de l'aigua. I després també ens basem en les bases de la producció integrada, reduint l'ús dels productes fitosanitaris i promovent el creixement de la coberta vegetal per evitar l'erosió del terreny, per afavorir el manteniment de la humitat del terra i també el desenvolupament de la fauna autòctona. No només volem ser sostenibles en el moment de produir el nostre oli, sinó que també el tenim en compte en el moment d'escollir els nostres envasos comercials. Nosaltres no fem servir el PET, sinó que ens hem decidit per la utilització de l'envàs Back in a Box, que és més sostenible, i el vidre. Vam contactar amb el centre Eurecat perquè ens ajudés en la recerca d'un envàs sostenible per treure al mercat la primera producció d'oli d'aquesta finca, que és el nostre oli Casolí, i ens ajudés a validar el concepte de sostenibilitat davant dels nostres clients. Des d'Eurecat s'ha fet un estudi de mercat d'envasos innovadors i ambientalment sostenibles. Així, hem conegut quines alternatives teníem i quins tipus d'envasos podíem considerar actualment i en el futur per comercialitzar l'oli. A més, s'ha considerat una estimació de l'impacte ambiental de diferents envasos per escollir quin era l'envàs més adient per reduir l'impacte ambiental. Aquesta estimació s'ha fet utilitzant el mètode de l'anàlisi de cicle de vida i s'ha considerat el material de l'envàs així com el seu procés de fabricació. Per una empresa petita, com pot ser Milium Verd, el poder treballar amb centres de recerca com Eurecat ens ajuda a poder donar un valor afegit al nostre producte. Perquè una empresa petitona no té l'estructura per a fer segons quin tipus de projecte. En canvi, un centre com Eurecat, que són propers, que s'adapten a l'empresa i al tamany de l'empresa, això ajuda a que empreses com la nostra puguin accedir a una sèrie de treballs de recerca que d'una altra manera no es podria fer.